Per a David Perís, expert en psicologia esportiva, el cas Osaka posa damunt la taula el problema de la salut emocional a l'esport. És un poc estrany que una jugadora número 2, que haurà passat per moltes situacions, arribi a aquest punt, no? I obri un debat dins del món professional. Has d'acceptar les regles. Hi ha patrocinadors i mitjans de comunicació. L'expiragüista Toni Estanguer apel·la a la responsabilitat que comporta participar en esdeveniments professionals. Però altres veus reclamen més protecció per als esportistes i donen suport a la japonesa. Osaka ha reflectit un problema cada vegada més usual dins del món de l'esport. Que els esportistes són persones que estan sotmesos a molta pressió i que necessiten estar bé com a persones. Per això, la psicologia esportiva va guanyant terreny. Bàsicament, hi ha dues formes de treballar en esport actualment. Una és treballar situacions pròpies de l'esport, de la pròpia competició, i una altra és treballar a la persona per a que estiga bé, per a que quan rendisca pugui estar bé. Casos com el d'Iniesta, Michael Phelps i Aura Osaka ajuden a desfer el tabú entre salut mental, depressió i esport.